després de patir una peritonitis que es va complicar. El jove viu tancat a casa, els pares demanen ajuda i no només per la gran dependència que patís el fill. A hores d'ara, Carlos no rep cap tractament de rehabilitació ni tampoc atenció psicològica. Amb 31 anys, Carlos va patir una peritonitis. L'hospital de Manises li va donar l'alta malgrat que ell no es trobava bé i als pocs dies va haver de reingressar perquè patia una altra peritonitis encara més greu. L'afecció el va deixar tetraplàgic a causa de la síndrome de Guillain-Barré, una malaltia autoimmune. Durant els 16 mesos que va passar a l'UCI, la família ha intentat trobar un centre on Carlos puga rebre atenció específica a la seva malaltia. Pero a la fin van a haber de tornar a casa. Han pedido ellos desde Manises ningún traslado porque según ellos tienen todo lo necesario para que Carlos se cure. Fins i tot els seus pares han hagut de deixar de treballar per a cuidar a ell. Pues mira, nuestra rutina es ponemos aquí un sillón, estamos día y noche con él. Día y noche, porque él en un momento dado se le atraviesa con un moco que no lo puede tirar y se ahogaría. Ara per ara, Carlos no rep atenció psicològica ni tampoc d'un fisioterapeuta de la conselleria. Però últimament, Carlos ha aconseguit moure's. Esto él, el Manises no lo hacía, ni han intentado averiguar si podía hacerlo. Ahora viene un fisio, una vez a la semana, una hora, viene altruistamente, y el chico le está sacando cosas que ni sabíamos que las tenía. I quan preguntem què els diu Carlos a través del seu propi sistema, el missatge és contundent. Porque se quiere curar. La contraofensiva ucraniana.